aquesta entrevista, que ara els convidem a veure, té com a convidat algú amb qui molts de vostès han passat una molt bona estona, precisament gràcies al que va escriure sobre la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714. És l'antropòleg i escriptor Albert Sánchez Pinyol. Albert, gràcies per venir. Què tal, què tal? Com és que recordem encara l'11 de setembre? Vull dir, quin és el factor que fa que la caiguda de Barcelona encara estigui present a les nostres vides, fins i tot en forma de festa nacional? És l'horror tremendo d'aquell dia? I qui ha estat el guardià de la memòria? Jo crec, i això ho veus molt clar, que ha estat un guardià col·lectiu. És a dir, la caiguda de la ciutat impressiona moltíssim, perquè és un setge molt dur, segons els estàndards de l'època. Un setge duríssim. Però és que no és només això, és la reacció de l'adversari. No és que s'acabi el setge i ja està, és que primera s'ensorra tot un aparell institucional que venia del mateix naixement de la nació i és substituït per unes lleis purament estrangeres, que és com es veien en aquell moment. Però és que no és només això, és que a més aquest poder exigeix que aquesta derrota sigui constantment visualitzada. Com? Amb la construcció de la Ciutadella. És a dir, una fortificació que normalment en usos militars es dedica a defensar ciutats, però que aquí es dedica a controlar la població. És a dir, l'endemà mateix de la caiguda de la ciutat, pel barceloní comú, per l'habitant de la capital de Catalunya, la monarquia borbònica es consolida en la memòria dels temps com el gran tirà adversari del poble, dels comuns, oi? No és només això, és que la presència aquesta és tan constant dins de la memòria històrica que tu llegeixes cròniques del segle XIX i et diuen que els nens barcelonins, als carrers de Barcelona, a què jugaven? A indis i cowboys? No, jugaven a borbònics i austriacistes. O sigui que la memòria aquesta es va perpetuant i, bueno, mireu la conclusió. Quan es tira de terra la Ciutadella, on es erigeix el Parlament de Catalunya? O sigui que hi ha aquesta continuïtat històrica que no hem pogut oblidar el setge encara que haguéssim volgut, és que és així. Els catalans, els barcelonins, sobretot d'ara fa 300 anys, derrotats, van pensar que els catalans desapareixerien com a poble? Jo crec que no, O sigui, no estava present. Ells eren conscients que s'havia ensorrat un edifici institucional, però no que havia caigut un món sociològic, que havia hagut, per exemple, una transferència d'identitat. Però és que, a més, veus que l'ànima de resistència no ha estat en absolut vençut. Gens, ni mica. És a dir, està ple d'anècdotes de dones, que són les que, en última instància, transmeten... I sobreviuen, no? Sobreviuen amb mi. Però de dones, que hi ha, per exemple, un cas que et diu el Castellví. Bé, doncs una que havia promès amb un català que va anar al bàndol felipista. Després del setge, el noi aquest entra a la ciutat i la va visitar i ella li tira l'anell per la finestra que no en vol saber res. O sigui, allò no ha quedat oblidat. Però el mateix Castellví diu, això no és res. Diu, perquè la seva veïna, diguéssim, tenia un fill bastard d'un filipista. Però tot i així el filipista va anar allà i li va dir que es casaria. Que si sortia es casaria i, bueno, el seu honor quedaria sense màcula. Ella va baixar, li va donar el fill i diu, no vull saber res amb el fill d'un traïdor. I el va acomiadar. Clar, totes les cròniques, totes aquestes petites anècdotes, no t'estan parlant d'un país derrotat, però no d'un país que ha decidit autoextingir-se, no? Perquè no va haver-hi un projecte d'extinció ètnica, sinó de derrota institucional. Amb la represa del catalanisme fa una mica més d'un segle es recreen alguns dels mites de la nostra història i també el de l'11 de setembre i aleshores ens trobem que els catalans de fa una mica més de 100 anys li dediquen una estàtua a Rafael Casanova. Com és això? Perquè aparentment llegint Victus semblaria que el teu personatge favorit és Don Antonio de Villarroel. Home, per mi, a veure, és que jo, a l'hora d'escriure la novel·la, honestament, havia tants personatges heroics per escollir que a mi és que això m'emocionava, no? Perquè com a novel·lista, recorrent a la realitat, i has de fer un càsting per fer fora gent que haurien admès com a protagonista de qualsevol altra novel·la. És que era així, no? A veure, la qüestió de l'11 de setembre com a diada nacional no ve de tan lluny. Hi va haver-hi molta polèmica. Per exemple, és molt curiós com la dreta catalana conservadora no volia que l'11 de setembre fos la diada nacional perquè ho associava molt a la rauxa. I no li faltava una certa dosis de raó, oi? Jo no sé si per compensar-ho o pel que fos, també es va erigir l'estàtua de Casanovas. De totes formes, jo trobo... Per què? Perquè Casanova representava un poder més tranquil? No, perquè representava el poder.
O sigui, era el comandant en cap de la Coronela i el dirigent en actiu polític de les forces catalanes durant l'última fase de la guerra de successió, i per tant és a ell a qui li correspondia. Òbviament que ha estat criticat, i jo primer que tot a Victus no el deixo a l'alçada, però a mi em sap una mica de greu, perquè veus que és un personatge que, és clar, no és que ell no estigui a l'alçada, és que està envoltat d'herois extraordinaris. Aleshores, per això potser la seva figura queda una mica disminuïda. D'altra banda, jo no penso exactament com el protagonista de Victus, oi? Però jo vull constatar una cosa. L'11 de setembre, Casanova es vesteix amb l'uniforme militar de capità de la Coronela, comandant de la Coronela, surt a la batalla i és ferit. Clar, ara el critiquem, però les guerres i les derrotes són molt dures. En canvi, ni Felip V, ni Lluís XIV, ni el mariscal Berwick, que dirigia les obres d'expugnació, van estar a primera línia mai. O sigui, que hauríem de ser una mica indulgents, no?, amb les febleses humanes, sobretot en circumstàncies tan apocalíptiques com aquelles. I per què et vas enamorar tant de Villarroel? Jo, perquè, a veure, és el que deia abans, no? Has de fer una selecció. Tu estàs fent una novel·la, i per tant la selecció que faràs serà novel·lística, no històrica. I el Villarroel realment tenia un conjunt d'atributs com a personatge narratiu que és extraordinari. El primer que no era català, no? Primer que no era català. Això, hi ha un catalanisme romàntic al segle XIX que va passar a puntetes sobre el tema, perquè, esclar, en aquella època les diferenciacions ètniques entre catalans i castellans eren tan importants que el cap de les forces catalanes fos un castellà semblava un sacrilegi. Però jo penso que la història juga al nostre favor, perquè al segle XXI, precisament, el que tenim en comú amb la societat catalana, amb la Barcelona del segle XVIII, és aquesta mixtificació total. No? Doncs per què ho hem de dissimular? Si és que la veritat juga sempre a favor nostre. És extraordinari. Però, què més s'ha preguntat? Villarroel. A més, home, Villarroel, a part d'aquestes característiques, a part de que tu pots veient amb la documentació històrica com ell va constrenyint aquests llaços d'empatia amb el soldat de peu, que els tracta de fills i germans seus, doncs ell dimiteix 3 dies abans de l'assalt. Dimiteix no per covardia, que ha quedat demostrat que és un dels militars més valents d'aquella època, sinó perquè com a professional sap que allò acabarà una massacre i no pot, segons les normes de l'època, assumir-la, perquè ell el que ha d'aconsellar tècnicament és que es capituli. Capituli no vol dir rendir-se, vol dir entrar en capitulacions, en capítols de rendició que implica condicions. Una rendició pactada, negociada. Exacte, la immensa majoria de rendicions consisteix a perdonar la vida, per exemple, era una de les condicions. Després, per donar la vida, per donar la hisenda, per reconèixer algunes lleis, per exemple, tot depenia de l'equilibri de forces entre els dos bàndols, i no estaven totalment desprovistos de forces els catalans. Aquí ja estan descobrint coses últimament que són molt interessants. Per exemple, que Berwick va estar a punt de suspendre l'assalt, perquè no sabia com sortiria la cosa. Però bueno, m'estaves preguntant pel Villarroel. Villarroel, com que dimiteix i li admeten la dimissió, pot anar-se'n a l'exili, un exili daurat, a la cort de Viena, una de les corts més fulgurants de l'època, i perquè el bloqueig marítim per la nit era fàcil burlar-lo. Però l'últim dia comença l'assalt, encara no ha marxat, i ell es queda, i encapçala la contraofensiva dels catalans, i és ferit, i acaba amb una vida de turments que són gairebé inimaginables, no? Perquè les condicions del seu presidi eren atroces. I en canvi, d'altres dirigents, com Casanova, no, senzillament no. Bé, la meva simpatia narrativa va més cap a aquest personatge, no? I lamento que de vegades es critiqui excessivament el Casanovas, però és que és així, no sabem què va passar, però pocs anys després no és que no pateixi cap represàlia, ni política, ni penal, és que està exercint d'advocat, Casanova. Estem entrevistant Albert Sánchez Pinyol, l'autor de Victus, que és aquesta novel·la que ha conegut un èxit extraordinari i que ha explicat a moltíssima gent que fins i tot podríem considerar que la ignorava, la història de l'11 de setembre de 1714, els fets que van esdevenir-se aquell dia. En la novel·la hi ha un moment que vostè diu: en la batalla los hombres matan por no morir, eso es todo. Luego viene un poeta, un historiador poético, y convierte lo que fueron cuchillazos desesperados en gloria insuflada de altos valores. Bueno, en què quedem? Eren patriotes o eren supervivents? A veure, és que també hem de dir que, com en tota novel·la, el protagonista pateix una evolució. I la primera part de la novel·la és el seu aprenentatge com a enginyer militar. Clar, els enginyers militars podien prendre una plaça forta amb menys morts dels que causava la construcció de les obres, amb accidents laborals. Però és clar,
un enginyer normalment menyspreava el que era el militar de carnisseria a la batalla. Però la gràcia és que un enginyer que ha estat educat a l'escola més racional del segle XVIII acaba el setge més irracional del segle XVIII. Al principi, Zuviria pensa això dels militars. Després entén que hi ha una gent que està disposada a arribar a extrems per defensar una causa que ells consideren noble, com és el seu estil de vida, les seves constitucions i llibertats. Un estat-nació, com el que normalment surt de batalles com aquesta, és sobirà, entre altres coses, per decidir quina serà la seva pròpia narrativa nacional. Quins seran els seus mites fundacionals, quines són les dates que ensenyarà a l'escola i instruirà els nens sobre el valor simbòlic, ensenyarà a estimar-les, a recordar-les, les vincularà a algun poema, a alguna cançó, a algun himne nacional, pròpiament. Sovint, el més curiós és que aquesta narrativa nacional d'un estat està en perfecta contradicció, tractant-se dels mateixos fets, amb la narrativa nacional del país del costat amb el que va tenir una guerra. 1714 vindria a ser, en termes jurídics, com la prova del delicte. Allò que explicaria que no va ser una unió de bon grat, sinó una unió a la força. No, és que a més tu mires, avui en dia encara, els llibres d'història oficiosos de l'estat espanyol, i sí que en diuen alguna cosa, però passen de puntetes. És més, abans has dit una cosa molt oportuna. La història nacional d'Espanya i la història nacional de França poden entrar en contradicció en 1001 episodis, però com són dos poders que es consideren legítims l'un a l'altre, no entren en conflicte. En canvi, molesta moltíssim tot el que estigui relacionat amb la Guerra de Secessió i particularment el 1714. I fixa't que hi ha tot un revisionisme històric espanyolista que intenta negar-ho. És que t'arriben a afirmar unes barbaritats amb una alegria. Poden arribar a dir que això eren coses de quatre labriegos que defendien unos fueritos municipals. És l'estil del discurs. Hi ha una explicació una miqueta més sofisticada en boca del ministre de l'Interior espanyol, que és català, Jordi Fernández Díaz, que va dir que la historiografia catalana estaria intentant transformar una guerra de successió en una guerra de secessió. Això és un dels arguments més habituals i més falsos que s'acostumen a donar. Però era una guerra de successió. Una guerra que dura 25 anys, perquè de fet dura un quart de segle fins a la signatura oficial de pau, evidentment passarà moltes fases. I al principi és veritat que va ser una guerra dinàstica, on el tro d'Espanya... De successió. Aviam si posem un Borbó o un Àustria. Res més. I al principi d'aquesta guerra, és veritat, les classes populars catalanes s'hi abstenen. Perquè és igual el que passi a Madrid, està molt lluny, i més a principis del segle XVIII. Tenim les nostres lleis, tenim les nostres constitucions, vingui qui vingui la respectarà... I ja està. A partir del moment que les tropes borbòniques entren a Catalunya, això canvia radicalment. Per tant, això ja no té res a veure amb una guerra dinàstica. És una obvietat que els catalans dels principis del segle XVIII no estan lluitant per un rei que està a Viena, que era tan lluny com Alfa Centauri, avui en dia. Estan lluitant perquè consideren que el règim borbònic anorrearà tot un sistema on tenen conquerides moltes llibertats. Com ho saben, això? Perquè els ho han avisat constantment o perquè veuen França? Sí, no, a veure, és que he dit que Viena estava molt lluny, i és veritat, però, a veure, la moda de París, 15 dies després de que sortís el primer modelet, ja estava a Barcelona, Vull dir, a més, els catalans tenien diverses experiències prèvies amb els francesos, que sempre havien estat l'enemic tradicional, d'altra banda. Però és que, a més, el règim borbònic saben perfectament de què va, perquè us recordem que mig segle abans la Catalunya Nord queda en mans franceses. I el primer que fan el règim borbònic quan entra allà és anorrear les institucions locals. O sigui, que saben perfectament de què va Felip V. De fet, hi ha una paròdia, és que el 1701 o 2, el Felip V convoca Corts a Catalunya, però no se'ls creu ningú, entre les coses, perquè Felip V diu, convoco Corts, veieu que liberal que soc i com respectaré les vostres llibertats i constitucions, però al mateix temps té tota l'elit catalana empresonada. Doncs clar, no se'l creuen, i a la mínima que poden opten per l'altre candidat. Bé, això ja no és una guerra exactament dinàstica. Els catalans estan defensant un model polític que és totalment oposat al castellà. Pels castellans, la paraula del rei és llei, punt. Pels catalans, el rei ha d'estar sotmès al Parlament. Això no són unes guerres ètniques irracionals, són dos models polítics que estan totalment confrontats. D'altra banda, la segona part de la frase del senyor Fernández Díaz. No, és que els historiadors catalans estan convertint això en una guerra de secessió. No és veritat, que em digui qui ho fa. Que em digui qui ho fa.
Hi haurà potser algú, però no hi ha ningú a la historiografia oficial catalana que et digui que això volia ser una guerra independentista. No, perquè un nedador que s'està ofegant no pensa en batre els 100 metres lliures, sinó en salvar-se. El que estaven lluitant els catalans en aquell moment és per salvar el nucli de les seves llibertats i constitucions, perquè estaven en una situació desesperada. Tot i així, és veritat que durant el setge, a l'última fase, els ambaixadors catalans a l'estranger rebren les directrius a la desesperada de Barcelona de dir el que sigui, digueu-li a la reina d'Anglaterra que ens convertirem en una república auspiciada pels anglesos. Qualsevol cosa abans que el règim borbònic. Bueno, clar, si tu mires així, és que és veritat. Abans que el règim borbònic o que abans que Espanya? O ningú va lluitar en nom d'Espanya el 1714? Que el curiós del cas és que lluitaven tots, però una Espanya no té absolutament res a veure amb l'actual. Nosaltres hauríem de fer l'esforç d'entendre que l'11 de setembre, a part de significar, com ha dit la historiografia tradicional, fin de la nació catalana, també va significar la fi d'Espanya. Clar, molts d'aquests revisionistes et diuen és que tant Villarroel com Casanova invoquen la llibertat de tota Espanya a l'última càrrega dels catalans. I que és veritat, però una Espanya que aquests mateixos ara no voldrien veure ni en pintura, perquè no és que fos una Espanya federal, és que ni tan sols era confederal. O sigui, eren entitats totalment sobiranes que tenien en comú un rei, i poqueta cosa més, és que és així. Els catalans no és que consideressin els castellans estrangers, és que consideren els aragonesos estrangers. És que és així. Aleshores, aquesta Espanya també s'acaba l'11 de setembre. El que ve després ja no és Espanya, és Castella. Perquè senzillament el règim borbònic el que fa és taula rasa de tot el sistema jurídic català i imposa el castellà. Clar, és que es continuarà dient Espanya, però és que no ho és. I això, fins aquí hem arribat. Albert Sánchez Pinyol va escriure Victus i el va escriure en castellà. I en el seu moment això va generar la seva polèmica. Ara sembla que això ha quedat ja absolutament superat. Ha valgut la pena haver-ho fet en castellà? Sí, jo també vaig tenir els meus dubtes. Clar, va ser una redacció llarga i pateixes crisis, no? Dius, bueno, això, què passarà aquí? I amb tot el temps de la inversió d'esforços Però jo és que ho he explicat moltes vegades, que el millor que creiem que ens pot passar als autors és que la gent ens feliciti per haver escrit un llibre. Però jo m'he trobat una cosa encara més agradable, i és molta gent que no és que em feliciti, és que m'ho agraeix. Hi ha molta gent que és castellanoparlant i res més, per mil motius. I, hòstima, potser amb aquest llibre he vist que també els hi pertany a l'11 de setembre, no? Perquè jo crec que els valors que es defensaven en aquella lluita pot involucrar qui vulgui, i això és el que fa gran una col·lectivitat humana. Parla'm una mica del feedback, de la resposta que ha tingut el llibre. Molta, home, què t'han escrit? Què t'han dit? Gent que no sabia, no tenia ni idea, i gràcies al llibre ho ha descobert. Aquests són la majoria. Aquests és un. Sí. Jo sabia que la gent no sabia, però no sabia que no sabia tant. Vull dir, la gent no coneixia la història, o la coneixia molt poc. Creus que has canviat algú de bàndol, si es pot dir així? Jo crec que molta gent, gràcies a Victus, té una altra perspectiva del present i del passat. Perquè inevitablement és un llibre que es projecta molt en el nostre present actual. Algun debat amb algun historiador? Sí, algun sí. Jo amb els historiadors professionals he dit que són ells qui han d'intervenir, perquè ells tenen el poder i la legitimitat de la càtedra, oi? I els nostres historiadors, els nostres catedràtics, saben que hi ha un cert revisionisme que diu unes bajanades de l'alçada d'una catedral. Per exemple? La tragèdia és que ells tenen l'altaveu, i aleshores és igual que diguin. Els nostres altaveus són més petits, normalment. Nosaltres diem alguna bajadana, nosaltres? Nosaltres? Sí, jo crec que hauríem que una història neutral ens beneficia. És que és així. Només volem que l'àrbitre sigui just, i això és legítim demanar-ho, no? Jo crec que, per exemple, primera, el de Villarroel s'ha amagat molt temps. Segona, tu miraves la literatura científica sobre el 1714 i veies coses que feien plorar. Vull dir, es pintava els defensors catalans com si fossin herois homèrics, i no és veritat. La gràcia és que eren persones tan febles i vulnerables. La brigada d'estudiants... Clar, eren gent normal, que van fer el que van poder en unes circumstàncies extraordinàries, però no cal pintar-los com uns herois sense defectes i incommovibles, perquè no, havia molts desertors, Després s'ha amagat també la traïció de bona part de les classes dirigents catalanes, que és que van fer la viu-viu. És així, vull dir, els capítols més dramàtics de la novel·la, us asseguro que l'única cosa que vaig haver de fer de les cròniques històries és canviar la puntuació, però és que vaig arrossegar els diàlegs, és que és així.
Aleshores, tot això es passava una mica de puntetes per sobre, No es falsejava, però s'amagava una mica. No, diguem les coses com van ser. A més que va haver-hi un gran protagonisme de les classes populars, però també hi havia mesquineses. O sigui, hi havia pobles que feien la guerra al poble al costat perquè se l'havien fet tota la vida i ara, per continuar fent-se-la, es deien que eren borbònics, ja està. O sigui, però hi havia aquestes misèries, oi? Ja traslladarem el 1714 al 2013, però abans, i a propòsit de la resposta que ha tingut Victus, hi ha una frase que és un libro escrito en clave nacionalista pero muy interesante. L'autor és Mariano Rajoy, el president del govern espanyol, que l'ha llegit aquestes vacances d'estiu. Sí, però jo em vaig alegrar que el president del govern espanyol llegís aquest llibre, perquè podria no haver-ho fet. I tu abans has dit, jo dubto que si algú havia, entre cometes, canviat de bàndol. Home, dubto molt que arribem a l'extrem de que Rajoy canviï de bàndol, oi? Però em sembla positiu, almenys m'hi sembla. Ara, trobo curiós aquesta frase. O sigui, si algú escriu una novel·la sobre el 2 de maio de 1808, no serà mai una novel·la nacionalista. Doncs per què ha de ser una del 1714? Sí, perquè el 1808 té un estat a darrere, i quan tu tens un estat a darrere, la teva història ja no és nacionalista, és nacional. Sí, és exactament el que comentàvem abans dels poders legítims i poders que no es consideren legítims. Això va ser exactament el que va passar el 1613, que els exèrcits borbònics no reconeixien que els exèrcits catalans fossin legítims, perquè deien que no tenien al darrere un rei, que és cosa que era mentida, perquè ells deien senzillament tenir un altre rei. Hi ha una derivada d'aquest comentari, que és que no sabem molt bé què deuen tenir els llibres de... Vaja, sí que ho sabem. I la gran quantitat de traduccions i de venda i de lectors que han aconseguit expliquen el perquè, però no deixa de ser molt curiós que José Luis Rodríguez Zapatero, quan era president del govern, hagués explicat que un estiu va llegir La piel fría, la pell freda, i que ara Mariano Rajoy ha llegit Victus. Què els hi dones als presidents del govern espanyol? No ho sé, però bueno, jo m'alegro amb allò difícil que és aconseguir lectors, doncs imagina't, no? A més, jo penso que els lectors és que sempre els hem de respectar. A mi em costa un horror criticar un lector per qualsevol cas. Hi ha que et diuen unes bajanades de por, oi? Hi ha capítols de Victus que tenen una clara inspiració cinematogràfica. Potser entre els telespectadors que ara ens estan veient, si han llegit el llibre, recordaran, per exemple, el primer capítol, la primera escena, quan el protagonista, d'una manera absolutament accidentada, porta un carruatge de funerari per un carrer i s'ho carrega tot. Allò està escrit amb vibració cinematogràfica, sí o no? A veure, a ningú se li escapa. Com si tu t'estiguessis imaginant fins i tot on col·locarien la càmera, no? El tir de càmera. Home, és obvi que una història tan èpica com aquesta, doncs, seria molt fàcil de traslladar a la pantalla, oi? A més, jo crec que seria molt bo. Abans que comentàvem això, de que cada estat creava la seva història oficial. A sobre n'hi ha alguns que tenen una indústria capaç de reproduir aquest imaginari col·lectiu. Penseu que als Estats Units el setge més gran que han tingut mai ha sigut el de l'Àlamo. Va ser una escaramussa a la perifèria de la civilització. Imagina't si tinguessin uns fets com el del 1714, no? A Barcelona, amb un afegit, que jo crec que és un relat que pot ser universal. I s'estan fent esforços per fer una pel·lícula, però és un projecte que costa i veurem com acaba. Però és un projecte que ja està en marxa? Sí, els drets estan venuts i s'estan intentant fer coses, però és un projecte llarg, esperem que acabi bé. És curiós comprovar com alguns senyals històrics semblen repetir-se. Per exemple, la gran crítica a los felpudos rojos, quan dius que els polítics catalans, diuen al llibre el protagonista, són el colmo de la indecisión crónica, siempre medio camino entre el servilismo y la resistencia. Dius de la gent, dels catalans, que tenen un problema, i és que es pensen que perquè tenen la raó el món els hi donarà. Però ara comentaves que l'11 de setembre de 1714 va ser al final una gran resistència de les classes populars, i l'11 de setembre de l'any passat, amb la manifestació al Passeig de Gràcia, i el d'avui amb la Via Catalana, tornen a ser una gran resposta popular catalana que està clarament arrossegant tota la classe política, no? Quina concordància històrica, no? No, encara més. O sigui, a veure, quan el Parlament català es reuneix a Barcelona el 1613, abandonat per tots els aliats europeus, debaten si han de resistir en solitari o rendir-se. Bé, les classes dirigents voten per majoria, no per unanimitat, això també cal dir-ho, per rendir-se, perquè creuen, i no els hi falten arguments racionals a favor d'aquesta decisió. Bé, han de capgirar la seva decisió per la pressió popular.
perquè la Càmera del poble baix, per dir-ho així, vota majoritàriament per la lluita. I clar, o sigui, la pressió popular fa que les èlits canviïn de direcció del seu sentit polític. Bé, què va passar a la manifestació, a la gran manifestació de l'11 de setembre? Jo crec que ja és un gir narratiu, no?, per dir-ho així. El 10 de setembre les cúpules dels partits polítics pensen una cosa sobre el fet nacional i a l'11 ja pensen una altra. Per què? Perquè en una societat democràtica els governants no són més que un reflexe de la població que hi ha sota, no? Això avui en dia juga al nostre favor, és evident. Veure com de massiva és la resposta l'any passat, probablement la d'avui també ho sigui. Explica que l'11 de setembre té, per dir-ho en termes molt planers, alguna cosa màgica. Jo crec que sí. Jo sempre li he notat aquesta vibració. Telúrica, no sé, tu ets un antropòleg, no sé si surt de les pedres, de la història, de la memòria... No, jo crec que surt de la gent, és que és una cosa que no sé com... Bueno, hi ha aquest fil de plata que s'ha anat comunicant, però penseu que podem trobar-li moltes explicacions sociopolítiques, etc, però també hi ha una explicació narrativa, al fet. I és que els derrotats sempre tenen un carisma més gran. Sempre ens generen una empatia més poderosa que els vencedors i gloriosos. És molt més fàcil crear un personatge narratiu a partir d'un derrotat, o previsiblement derrotat, que no d'un triomfador sense matisos. Clar, hosti, això és una cosa que tenim clavada com a poble, no? I ara les circumstàncies són tan diferents. Per què? Doncs perquè tots els mitjans de resolució de conflictes mitjançant la força armada, això està exclòs. Clar, això juga perfectament a favor nostre. Albert Sánchez Pinyol cobrirà algun tram de la via catalana? Sí, el pont d'Amposta, m'han dit. Pont d'Amposta? Sí, que diuen que és molt bonic, a més a més. O sigui, s'ha presentat voluntari a les Terres de l'Ebre? Sí, ja m'han dit d'estar a programes i així. Deixi'm que acabi amb una imatge de ficció. Vostè que és escriptor, aviam què li sembla. En un moment determinat del futur, més llunyà o més proper, Felip VI de Borbó apareix al Fossar de les Moreres amb una corona de flors. Jo crec que seria molt benvingut si vingués com a monarca estranger. Albert Sánchez Pinyol, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i molt bona Festa Nacional de Catalunya. Igualment. I a vostès recordin que aquesta nit de l'11 de setembre Ara Televisió emetrà en directe una valoració de la jornada de 10 a 12 de la nit. Els esperem aquí. Moltes gràcies.